Rosa Alarcón arriba a la regidoria d'Horta-Guinardó després d'anys d'experiència en càrrecs als ajuntaments de Barcelona i de l'Hospitalet. Veïna del barri de Sant Genís dels Agudells, enceta la nova etapa amb la convicció que aquest serà el mandat d'Horta-Guinardó per les inversions que hi ha previstes. La cobertura de la Ronda, que jo crec que és el top one, però al costat de la Ronda hi ha el Mercat de la Vall d'Hebron, que hem d'acabar les obres i les hem d'acabar en temps i forma. Tenim Horta al Carmel, la Rambla del Carmel, que l'hem de remodelar i l'hem de fer molt més amable per als ciutadans i les ciutadanes. Tornarem a tenir obres en aquell entorn. I ara ja hem quedat que ara al mes d'octubre ens reunim la comissió de seguiment del cobriment de la Ronda i el que intentarem és tenir el projecte sencer per poder acabar de determinar quina és la següent fase i per on hem de continuar. En els barris on hi ha pla de barris, però no només en els barris on hi ha pla de barris, en els barris on no n'hi ha, estan previstes inversions i estem treballant per tenir inversions. I, evidentment, hem d'impulsar amb molta més força el pla de barris i acabar en aquest mandat les inversions que estaven previstes i tenir una execució més alta del pla de barris.